Què és l'EMDR? L'EMDR són les sigles de desensibilització i reprocessament pel moviment ocular. Aquest és el nom d'un mètode psicoterapèutic reconegut científicament des del 1990 pel tractament de les conseqüències emocionals de la vivència d'experiències traumàtiques, és a dir, d'aquelles experiències de gran impacte emocional i també d'aquelles experiències negatives que es van donant repetidament al llarg de la vida. L'EMDR és, doncs, la psicoteràpia per tractar aquestes seqüeles, aquests símptomes que deriven del trauma emocional, com poden ser angoixes, crisis de por, fòbies, pensaments obsessius, tristesa, apatia, també per tractar creences negatives i per tractar a vegades símptomes físics, corporals que la persona té i que no sap exactament quin és l'origen. Actualment, l'EMDR també s'utilitza per millorar en el tractament de diferents àrees del funcionament humà amb el treball de tot el que són qualitats, fortaleses i recursos que la persona ja té, i el que es tracta és de potenciar-ho amb l'EMDR. El 1987, la doctora en psicologia Francine Shapiro va adonar-se d'una forma quasi casual quan passejava per un parc que, movent els ulls d'un costat a l'altre, els pensaments que ella tenia negatius en aquell moment en el seu imaginari, en el seu pensament, desapareixien. En veure això, el que es va proposar va ser intentar comprovar l'eficàcia d'aquest descobriment, i va treballar amb veterans de guerra, amb persones molt traumatitzades i també persones abusades, comprovant que en realitat sí que es demostrava que aquests moviments oculars d'un cantó a l'altre, de tot l'espai visual de la persona, facilitava la descàrrega emocional d'aquests records. I d'alguna manera així és com es va anar consolidant l'EMDR com una teràpia per treballar els símptomes d'estrès posttraumàtic. La base teòrica de l'EMDR és el PAI. PAI són les sigles de processament adaptatiu de la informació, que ve a dir que l'ésser humà neix dotat d'una capacitat innata de processar la informació procedent de les seves experiències de vida, permetent-li tenir una bona salut mental. Com es produeix aquest processament? D'alguna manera, la informació quan ens arriba, la informació de qualsevol situació quotidiana, és emmagatzemada amb una xarxa neuronal que va formant al llarg del temps, amb les diferents experiències, una xarxa molt rica, molt completa, on hi ha tota la informació viscuda, tots els continguts. I, d'alguna manera, quan nosaltres anem rebent informació nova de situacions noves, aquesta informació es contacta, queda associada a informació vella i ens permet resoldre d'una forma natural situacions que ens generen malestar. Què és el que passa quan la situació no és una situació quotidiana normal, sinó que és més aviat una situació traumàtica, una situació amb alta càrrega emocional? Doncs que aquesta informació no s'emmagatzema en aquesta xarxa general, sinó que queda emmagatzemada en una xarxa colindant, amb una xarxa disfuncional, perquè està separada de la resta. Amb la qual cosa, la informació nova i la informació vella queden separades i no hi ha la possibilitat de processar aquesta informació. Aquest material no només queda emmagatzemat d'una forma disfuncional, sinó que, a més, queda com susceptible de ser activat amb qualsevol altre estímul a la vida posterior. Com pot ser, per exemple, us explico el cas d'una persona que explicava que tenia una fòbia a la seva pròpia sang. Investigant, era una persona adulta, a més un professional mèdic, mentre explicava com era aquesta fòbia, explicava que no era exactament fòbia a la sang com el soroll que ell percebia de l'extracció de la sang quan li feien una analítica. Ell no tenia cap situació traumàtica que pogués explicar referida a sang, però investigant en la seva vida explica com quan era infant, jugant amb una aspiradora, havia posat els dits a dins i aquesta aspiradora evidentment l'havia intentat xuclar. I ell havia estat una estona, clar, en la mentalitat infantil molta estona, lluitant amb aquesta màquina que intentava aspirar-li els dits. I el treball va ser justament fer-li processar aquesta informació que tenia a veure amb aquest aspecte concret de l'extracció. És a dir, que a vegades aquest material que aparentment de la infància podia haver passat desapercebut com una anècdota d'un nen que li aspira el dit l'aspiradora,
pot quedar activat a l'edat adulta amb una altra situació completament o aparentment diferent. Aquest seria l'explicació amb un exemple de com la informació d'una situació traumàtica queda emmagatzemada separada de la resta. Llavors, aquesta activació es pot donar a la vida adulta de molt diferents maneres, és a dir, tenint malsons, tenint pensaments intrusius, tenint alteracions en les sensacions corporals, patint ansietat, por, etc. Com és el treball amb l'MDR en concret a la situació de teràpia? El tractament de l'MDR es fa a través d'un protocol que consta de 8 fases. En la primera, que seria la recollida de la història clínica, el terapeuta ja pregunta de forma específica sobre quina relació hi ha entre el malestar actual del pacient i les seves experiències primerenques, és a dir, com buscar en la seva història l'explicació del que està passant avui. En la segona fase hi ha un treball amb les habilitats i les fortaleses del pacient. A la tercera fase el que fa és preparar-se el material a treballar. A la quarta fase el que fem és el que se'n coneix com processament i és on s'aplica l'estimulació bilateral, que és potser l'aspecte més conegut de l'MDR. La cinquena fase és el treball amb les creences positives. La sisena és la comprovació a nivell corporal de que el trauma s'ha processat i que ja ha desaparegut del present del pacient, o bé que en realitat encara queden aspectes per treballar que s'ha de seguir treballant. La setena seria el tancament de la sessió i la vuitena és la reavaluació per comprovar realment que tot aquest material traumàtic està processat. L'estimulació bilateral utilitzada pot ser de 3 tipus. La visual, en què el pacient seguirà el punter guiat del terapeuta d'un cantó a l'altre del seu espai visual, és a dir, que serà l'estimulació visual. L'auditiva, en què el pacient escoltarà sons alternats a una orella i a l'altra, o la kinestèsica, en la que el terapeuta anirà donant uns copets als genolls o les espatlles del pacient, i això permetrà el processament del material. L'estimulació bilateral el que fa és facilitar la connexió entre els 2 hemisferis cerebrals i també entre les diferents xarxes neuronals, des d'aquesta gran xarxa general fins a aquestes xarxes disfuncionals, aquestes xarxes que han quedat separades en el processament. D'aquesta manera es facilitarà el processament complet de tota aquesta informació traumàtica i la disminució de la càrrega emocional que porta aquest material. Com sabrem que aquest material s'ha processat correctament? Doncs perquè el pacient notarà una reducció clara dels símptomes que presentava, també perquè hi haurà un canvi de creences respecte d'ell mateix o del món en el que viu i perquè hi haurà un millor funcionament en la vida quotidiana. La teràpia MDR també té una altra característica important i és que treballa amb 3 vertents, que són les experiències primerenques del passat, que podrien explicar els símptomes presents, per tant, fa un treball específic sobre el passat de la vida del pacient, també fa un treball sobre les experiències estressants del present, és a dir, tot allò que està detonant els problemes, i sobre aquells comportaments que es desitgen de cara al futur, per a un millor funcionament. Per tant, en diem que treballa sobre 3 vertents, que són present, el passat i el futur. Què és el trauma? El trauma, la paraula ve del grec i significa ferida. Per tant, un trauma emocional és una ferida emocional o psicològica que pot haver estat provocada per diferents situacions diverses. Moltes vegades, a nivell popular, es coneix com a trauma allò que els terapeutes en MDR coneixen com a trauma amb T majúscula, que són grans catàstrofes, terratrèmols, grans accidents, robatoris, abusos. Serien traumes amb T majúscula. Nosaltres també treballem, des de l'MDR, amb el que en diem nosaltres trauma amb T minúscula, que són aquells traumes procedents d'experiències negatives que són repetitives i que van generant creences molt bloquejants en les persones. Aquest tipus de traumes amb T minúscula són la desprotecció infantil, l'abandonament, els canvis de rols familiars, tot el que podria ser un abús, una humiliació, i que van marcant la vida de la persona perquè va vivint en aquest sistema, i és el que li va permetent veure el món des d'aquesta òptica. El tipus de trauma, de fet, no és el que determina, o no és l'únic determinant del grau de malestar que es pugui generar o del grau
de ferida, no? Sinó que també ve donat per l'edat de la persona, és a dir, quan més petit és una persona, quan més infant, doncs més fàcil és que quedi traumatitzat, per la duració d'aquesta experiència traumàtica, també pel suport emocional o afectiu que pugui tenir el seu entorn i que el pugui ajudar, són aspectes que són a tenir en compte de cara a valorar quina és la gravetat de la situació. De totes maneres, sigui quin sigui el grau de trauma, el grau d'afectació, el que sí està clar és que qualsevol trauma afecta directament sobre la salut, el benestar i la seguretat de la persona, generant-li creences que a vegades poden ser molt negatives i molt bloquejants, com poden ser que resultes d'un accident un pensi que el món ja no és segur, o que resultes d'un maltracte rebut a la infància un hagi perdut tota confiança en les persones i arribi a creure que no es pot confiar en ningú, o el fet de creure's poc valuós, o el fet de pensar que un és poc digne de ser estimat, etc. És a dir, un munt de creences que també són susceptibles de ser tractades amb l'MDR. Per què la major part dels pacients reaccionen molt bé a l'MDR? Doncs perquè l'MDR és bàsicament un abordatge centrat en el pacient i en aquesta capacitat innata que té el cervell humà d'autocurar-se emocionalment, quan és capaç de processar aquesta informació. Llavors, la teràpia de l'MDR no és una teràpia de la parla, no està basada en la parla, i, de fet, el terapeuta el que aprèn, bàsicament, és a intervenir el menys possible. És a dir, que sempre treballa amb aquells components, sensacions, emocions, creences negatives, del material traumàtic del pacient. No interpreta, el terapeuta no fa interpretació de tot allò, sinó que entén que allò existeix a la vida del pacient, li dona una explicació i una coherència i treballen amb allò. En l'MDR, doncs, la informació és exclusivament del pacient i està lliure d'interpretacions. El terapeuta confia d'una forma plena en aquesta capacitat innata que té el cervell humà, el de qualsevol, d'autocurar-se. I aquesta és bàsicament la importància de l'MDR, que respecta un procés que és purament biològic.